Iniciem tot seguint l'espai de l'entrevista, la primera d'aquest 2014, avui parlant, conversant amb la nostra primera convidada. Ella és la presidenta de Càritas a Catalunya, la Carme Bourbonès. Aquí la saludem. Carme, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Què tal, com estem? Com prova l'any? pues de moment bé, i a més, com que nosaltres som aquelles persones que tot ho confiem per aquí l'esperança, i que l'esperança per nosaltres és una llum i és un reforç, pues, bueno, amb l'esperança de que puguem seguir ajudant a moltes persones que m'han fet fins ara. Amb la Carme repassarem diferents temes d'actualitat, no només d'aquest 2014 que acabem d'encetar, sinó també del que va ser la conferència que vas portar a terme a finals del 2013. Bé, de fet, fa poques setmanes, concretament a l'Església Parroquial de Sant Fructuós, sota el títol «Com aprofundien el creixement de la caritat 25 anys després». En a què va girar aquesta conferència, Carme? En primer lloc, eh, vaig intentar insistir força en que la gent tingués molt present que la caritat comenci al voltant de la taula de l'Eucaristia, que la caritat no és solament una responsabilitat d'un grupet de gent de la parròquia, sinó que la caritat doncs, emergeix d'aquest compartir frater, de compartir i partir el pa tots plegats, i això ens dona una força i això és el testimoni que Déu ens estima, nosaltres això ho sabem i llavors sortim la paraula d'aquesta aquesta. La comunitat surt a fora de la parròquia per anar a buscar, per anar a acollir, per anar a identificar aquelles persones que tenen determinades necessitats. Aquest fet d'aquest sortir, que ara mencionaves, s'ha d'extendre molt més, s'ha de conscienciar la gent molt més en no quedar-se aturat de vasos creuats, sinó que s'ha de sortir i portar a terme? Efectivament, és que hem de ser resposta més que acció, que mm -hmm. acció també. Diguéssim, hem de fer aquella acció que hem fet sempre, que és la, una atenció de caràcter molt més humanitari, d'una manera pues, ja més, més sistematitzada, etc. Però hem de sortir de la comunitat i hem d'intentar impregnar-nos, això ens ho diu el papa francès, barrejar-nos entre la gent, barrejar-nos entre l'entorn de la pròpia societat que envolta la, la càritas parroquial o la parròquia i llavors allí no compartir amb aquella comunitat siguin o no siguin creients, pues, doncs aquestes dificultats i aquestes necessitats que apareixen. Però això fer-ho des d'un, des de l'alegria que ens porta a saber a nosaltres que Déu ens estima que volen compartir aquest amor amb els nostres germans. El que passa que sí que és cert, tenint en compte doncs, la situació econòmica global eh, que, en què es troba doncs, tota la societat, que cada cop potser costa més no, empapar a la gent d'aquesta alegria per portar a terme aquesta acció, aquesta resposta. Sí, però la gent també necessita esperança, necessita referents, necessita eh, que algú els, els vagi dient que està al seu costat, que els ajuda a tirar endavant, i que, sincerament, com et deia al principi de les nostres paraules, hi ha una esperança que és l'amor que deuen tots, en tots com a fills que som d'ell. Un dels referents socials, sou vosaltres, sou càritas. La gent doncs, sempre us ve a picar a la porta quan es troba doncs, en situacions desafavorides, que n'hi han i moltes, i vosaltres bé ho sabeu. Fem una miqueta de balanç, Carme. Aquest any 2013, des de Càritas, quina perspectiva, ara que hem deixat enrere l'any, s'enfada? Com han anat aquests darrers 365 dies? Veure, han continuat pues, augmentant les demandes, però insisteixo aquí, clar, molta demanda d'ajut que podríem definir eh, d'ajut humanitari, d'ajut per qüestions concretes per, i també de caràcter global. Això aquí també podrien afegir molts matisos als mossens, als rectors de les parròquies. I una cosa que també vaig intentar explicar lo aquí en el curs de la conferència és que, i ho dic en molts llocs, han eh, d'entendre que els serveis que fem de les, les càritas parroquials no som una extensió dels serveis socials. Els serveis socials són una cosa i nosaltres, efectivament, fem tasca de serveis socials des del punt de vista de subsidiarietat, però que en principi la nostra tasca que i la nostra responsabilitat i la nostra voluntat és estar al costat i compartir amb els germans una sèrie de coses. I llavors, des del plantejament de compartir, les coses s'enfoquen diferent. En aquest sentit, fent referència al que ara comentaves, serveis socials va per una carretera, va per una via, Caritas va per una altra, amb objectius comuns i semblants, però sense sobreposar-se l'un amb l'altre. Efectivament, nosaltres ni volem substituir els serveis socials, ni hem de fer-ho, ni podem fer-ho nosaltres el que fem és tot el contrari és a dir, nosaltres el que intentem és acompanyar les persones que vagin amb aquests serveis socials i troben aquí resposta amb aquestes necessitats, aquestes circumstàncies més ciutadanes, que la nostra societat del segle XXI ja té organitzats i aquí si em promets ja aprofitaria una uh -huh. cosa es parla molt de l'estat del benestar de les quatre potes de l'estat del benestar i sovint la gent o no coneix o s'oblida que aquestes quatre potes les ha posat sempre a l'església perquè les quatre potes són la sanitat. Els hospitals van començar a redors de les catedrals amb tot el que eren els cabildos eh, de, de canonges que feien aquesta obra d'atendre les persones malaltes que no tenien recursos. I després vam continuar les ordres religioses portant a terme tota la tasca d'acompanyament de a les persones malaltes. Després parlàvem de, de l'educació. L'educació també l'han fet, eh, fet les ordres religioses per donar-la a aquells nois i noies que no tenien altres possibilitats. Eh, parlem també per dirigir de les pensions i d'aquests ajuts. Escolta, que són les germandats que trobem en el sí de les nostres comunitats parroquials i, i catedrals i de germandats d'oficis que s'organitzaven en torno un ofici i llavors sota la protecció d'un sant estructuraven la seva tasca però que era ajut als germans i als companys d'ofici quan tenien dificultats. I finalment els serveis socials pròpiament dits, que és el que ha fet sempre Càritas. Per tant, és bo també que recordem que tant que es parla avui dia de l'estat del benestar, que sempre una conquesta de fa pocs anys, cristians, les arrels en els principis cristians. Arrels que també, com els deia ja fa uns quants dies, quasi fa un mes, quan celebràvem la declaració dels drets humans, que els drets humans tenen la seva base en els principis cristians. Això no ho hem d'oblidar. Ja a dir, tot aquest moviment que va fer en l'època de la il·lustració, que, bueno, sembla que s'hagi de, diguéssim, pas a l'era moderna, però oblidem com ja dèiem en el seu moment, que Europa les seves arrels són, Europa, és cristià, és, són arrels cristianes. I això fa doncs, que la gent ha de recordar de on venim, a on està la identitat de moltes de les coses que es fan, i des d'aquí pues, continuar repensant-les. I nosaltres, amb aquesta experiència, crec que també podem ajudar amb aquesta resposta que t'estava dient fa una estona quan em preguntaves per aquesta temàtica. Realment és paradoxal, i això ho veiem pràcticament cada dia, com molta gent que podria donar resposta i seguir ajudant a l'estat del benestar s'omplen de boca de parlar-ne, però quan se'ls demana, quan se'ls sol·licita una ajuda, la primera cosa que fan és girar la cara. Sí, i a més, a més hi ha una cosa que també oblidem, i és que la nostra societat tan moderna, amb tanta voluntat... el tant segle XXI que es parla. Sí, i de, i, i, i de tant progrés, oblidem que, per exemple, i això és una cosa que ha passat de manifest Càritas, un informe que vam fer fa 3 o 4 anys, o 5, no recordo, uh -huh. informe, un dels informes fou que a l'estat espanyol, durant els 20 anys de bonança, el número de pobres es van mantenir. Llavors, clar, els responsables de les administracions i de la, dels macroserveis socials, per dir-ho així, diuen, no, és que això és la pobresa estructural. I nosaltres diem, bon bueno, què vol dir això de la pobresa estructural? Com diu el papa francès, mentre hi hagi un pobre, quan hi hagi una feblit, allà hem de sortir a donar resposta. I si és que per les raons que, que, que es donin. Resulta que aquestes persones eh, pues, han aparegut eh, perquè hi ha unes dificultats sobrevingudes o diferents. Aquí està la societat, no? Amb el seu pobresa, amb les seves tecnologies, amb, amb, amb tots els elements que té el seu abast, que en té, i molts, i molts, llavors això han eh, de permetre resoldre aquestes noves situacions. Però insisteixo, durant els 20 anys de bonança, aquest número de pobres va ser el mateix. A nivell de necessitats, pel que fa a la demanda i sobretot, doncs, els serveis que heu hagut de prestar, ha canviat molt la cosa respecte d'altres anys o no? Respecte ara mateix? Si uh -huh. Bé, eh, ha augmentat els percentatges... Uh -huh. Ara una cosa que s'està parlant molt i se n'ha parlat molt a darrere la de l'any de l'any que, hem, uh -huh. que hem acabat i ara pues, continua, és el famós concepte de pobresa energètica. Tot Però per això, per això nosaltres està per uns Jo recordo el dia que el moixent de la parròquia de la que jo pertanyo, que és a Tarragona, a Sant Francesc, eh, em va dir explicar al moixent, que ha, i això es parlo de fa un parell o tres anys, que hi havia gent que anaven a demanar-li les puntes dels ciris uh -huh. perquè si el feien servir casa ja no tenien per què gastar la llum. I això fa molt Temps. És a dir, que de fet, si sí, som els primers en assabentar-nos que neixen noves necessitats. Clar, llavors parlen d'aquesta pobresa energètica, parlem de la llum, efectivament, que és molt important, però clar, també cal acabar altres problemes, com pot ser l'utilització d'altres forces d'energia que tenim a casa nostra, com les persones més afeblides utilitzen més un altre mitjà que no és solament l'electricitat, sinó que és el gas botar i coses d'aquestes, i si això encara eh, no, no hi ha prou sensibilitat. I nosaltres, quan ens hem de donar respostes, la nostra resposta ha de ser a prop de les administracions, a prop dels responsables eh, de l'acció pública, de la polis, hem de dir-los que passen aquestes coses perquè ho sabem de primera mà, ho sabem des de la base. Precisament aquest nou terme que hem inclòs ara de pobresa energètica, de la qual la gent doncs, cada vegada se'n fa doncs, més ressò, i per exemple ho exemplificaves tu ara mateix amb l'exemple de les puntes dels, dels ciris per poder tenir doncs, llum a casa doncs són exigències, són necessitats que la gent en situació més o menys desafavorida, doncs fa palès perquè aquesta acció pública, a través de les grans indústries, de les grans empreses, doncs també es consensin. Efectivament, i tu dir, no, bé, tu saps que ara mateix, ara al començar l'any, hi ha hagut un augment significatiu de que, de que Això afectarà moltíssim a les famílies afeblides. I com aquí tenim unes polítiques socials molt fràgils, o molt a les beceroles, perquè ara comencem a parlar i hi ha hagut un cert per dir d'alguna manera, de suministres amb, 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 unes quotes determinades per a aquelles famílies afeblides. En el Parlament de Catalunya ja també s'ha parlat una cosa d'aquestes, però escolteu, és que la societat va pel darrere d'aquestes i llavors nosaltres, quan jo també vaig aquest dia també, ara com vaig fer la conferència a Sant Frutu, els hi deia que insistíem molt en el terme denúncia. Càritas eh, més que acció ha de respondre i ha de respondre denunciant si em permeteu, la paraula fa mal les orelles i direm, doncs, anunciant noves necessitats. Uh -huh. Que a vegades fins que no arriben amb aquelles persones que tenen capacitat per prendre decisions passa molt temps. I càritas sí que estem, insisteixo, a peu d'obra al costat de la gent i així aquí diguéssim, ràpidament podem dir que és això. Mira, un exemple uh -huh. molt clar, si em permets, és que Càritas, en general, i parlo de les Càritas diocesanes de Catalunya, l'any 2007, al tornar de l'estiu, ja vam dir que s'atençava, s'apropava una situació difícil d'atur que afectaria moltes persones. Vam ser els primers de dir-ho no és per penjar cap medalla, però així sí, és per dir-los, escoltin, eh, estan passant una sèrie de coses. Sí, sí, no, no. Està bé que ho apuntis i que ho puntualitzis perquè mentre Càritas anunciava doncs, això que comentaves ara mateix, hi havia presidents del govern en aquest país que deien que ni molt menys estàvem en, en crisi. I ara que feia referència a l'any 2007, eh, tinc un, doncs aquí quatre dades que he apuntat eh, de, el que és la vostra oficina de premsa, diu dues de cada tres persones que s'atenen a Càritas pateixen situacions, atenció, d'ansietat o depressió a causa de les males condicions a les que viuen i des del 2007 Caritas ha multiplicat per 4, sí, sí, ho repeteixo uh -huh. eh? per 4 les ajudes econòmiques destinades a pagar lloguers aigua, llum o gas, en referència a la pobresa energètica hi ha un fet que de moment no s'atura i continua sagnant Efectivament, és que no solament hem de destinar més recursos, sobretot a aquests ajuts bàsics, sinó que, torno a insistir, hem de pressionar prop de les administracions perquè busquin respostes organitzades al respecte. Això és una societat avançada. No s'hi val, i torno a referir-me a les paraules del papa francès, que, que dic que el vaig referir molt a la conferència que feia esment al principi, en, en l'Evangelii el el, Gaudium, que ens va escriure que això ens diu, escolta, no podem acceptar viure en una societat on es parla de derrama. La gent que m'està escoltant pot preguntar, i què vol dir això? Vol dir que eh, hi ha un concepte econòmic i social que diu que per avançar la nostra societat, aquesta societat avançada nostra, eh, hem, de, hem de fer un creixement que pot ser que deixi persones als marges hem de pagar una quota de i això nosaltres no ho podem acceptar de cap manera, que si tots som fills del mateix pare, tots som germans, tots hem de tenir les mateixes oportunitats i possibilitats, hem de continuar pressionant, anunciant, denunciant, insistint en que no pot ser que les persones es quedin al marge de la ciutat, que tinguin moltes carències, i això és un altre, han set un altre punt, que si vols en parlarem més, uh -huh. que és eh, el creixement desmesurat de les desigualtats. Hi haurà unes, perso unes persones, molt poques persones, que tindran cada vegada més recursos, que, són, eh, que tenen molta més eh, capacitat econòmica, i va augmentant el número de persones que va perdent capacitat econòmica i que arriba a situacions molt sagnants de dificultats de supervivència. Doncs mira, t'anava a preguntar a banda pels objectius i desitjos pel 2014, però no vull aparcar el, el tema aquest de les de desigualtats. Aprofundim-hi encara una miqueta més, perquè són les desigualtats que en aquest any que acabem d'encetar de, doncs segueixen, i de moment no visualitzem un horitzó que sigui capaç de frenar-les. Bueno, però això està en mans de la gent, eh, és a dir, de la ciutadania, deixem-ho dir així. Eh, no, pot ser, no pot ser que hi hagi aquestes diferències tan astronòmiques, uh -huh. tan astronòmiques de salaris. Això, això és que és totalment injustificable. És immoral. I això ho hem de dir... La... això ho subratllem i ho posem en negreta Exactament. i en fosforito. Això, això és immoral. Sí, sí. No pot ser que una persona cobri eh, en un mes el que una altra persona en la mateixa organització o en el mateix entorn cobre eh, eh en un any. Uh -huh. És que això ja comença a ser immoral. Però és que es dona el cas, ara, que això ha pujat molt més. I això crec que tenim l'obligació els cristians de denunciar-ho i de posar, eh, per dir-ho així, davant de la gent, davant de l'imaginari, uh -huh. el que aquestes situacions no, no s'han de continuar repetint, que aquí s'hi ha de posar fre. I això és responsabilitat dels governants. I això nosaltres ho diem indistintament de les sensibilitats eh, així, ideològiques de cada un. Sí, sí, del color eh, eh, polític que sigui cadascú. Escolta, escú. hem de fer una cosa que l'hem oblidat eh, la nostra societat del segle XXI, diguem-ho així, ha tret a Déu del món. O ja ho va començar a fer des de la il·lustració, com deia abans. Abans ha col·locat, no la persona, no, és que ja ha col·locat el diner. Recorda que no fa tant temps, ara sembla que això ha minorat per alguna raó estratègica deu ser, que ens llevàvem cada dematí les que sou dels mitjans de comunicació parlant de la prima de risc. Cada dematí, això era el bon dia. Sí. A més de dir bon dia i desitjar-nos un dia bo i, i encoratjar-nos a carar la vida amb esperança, resulta que només parlaven de la prima aquella, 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 cosina que deien alguns que puja baix, Això no pot ser ens hem mogut per uns principis de coptícia, d'avarícia, de, de, de jugar amb el diner, i això ha comportat molt patiment i ha comportat, com et deia, moltes desigualtats, i això no pot continuar. Un món que va així és un món condemnat a, a autodestruir-se. El que deia fa un moment, eh, objectius a mig, curt o llarg termini, amb aquests pràcticament 360 pocs dies que ens queden per viure en aquest 2020, 14, els grans temes que teniu de, damunt la taula i allò que us agradaria, doncs, no sé si complir del tot, perquè la situació està com està, però almenys assolir almenys uns mínims. Què teniu en ment? Mira, en primer lloc, insisteixo, optimitzar i reorganitzar tota la sèrie d'esforços de, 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 en persones i en recursos eh, que ens serveixin per donar una, una resposta concreta a les necessitats humanitàries de la gent. i tot això, optimitzar-ho i donar-hi una resposta d'una manera eh, més sistemàtica. que o sigui, hi hagi aquesta resposta sinergia entre els voluntaris, per exemple, i la gent que sí, no és això, però ajuda. Sí, això, organitzar una miqueta més, uh -huh. perquè els recursos que tenim, que no sí. penseu, eh, sí que la gent és solidària, eh, sí que uh -huh. de dir que dediques manté inclús podríem dir que augmenten, però bueno, també augmenten molt les necessitats. Això és una miqueta més bé. Vull dir, hi ha, hi ha les diferents càritats de les diòcesis de Catalunya fan estratègies per, per optimitzar aquests recursos. Sobretot, insistim molt en el tema de l'acollida, de l'acompanyament i de l'assessorament de la gent, perquè moltes vegades la gent, com et deia, necessita assessorament, i això ho hem d'acabar de sistematitzar més. Que podem crear les, els llaços doncs, de, de, de complicitat, si em permets així, amb les administracions i amb altres agents que hi ha a la societat per sumar entre tots, perquè sumar esforços vol dir multiplicar-los. Això, insisteixo, doncs, sistematitzar més tot aquest tema. Però, sobretot, el que voldria assenyalar, i ja abans t'he dit, i que mm. això el vaig fer palès amb el col·lectiu, mm -hmm. era, era això, de sortir a fora i mirar quines són les noves necessitats mirar realment cap a on avança un conjunt de mancances que si les deixem fer més cròniques afectaran moltíssim a la gent. I aquí parlaria de la infància, de donar resposta a determinades situacions d'afebliment en col·lectius d'infants. Aquí cal dedicar-hi molt esforç. Jo crec que això és molt important. I sobretot també, i ara aniria, faria un altre, un altre punt que els, el que els vaig insistir, que la pròpia comunitat, les comunitats parroquials, del nostre bisbat i dels deu bisbats de Catalunya en aquest cas, es mentalitzin de que hem de rebre el mateix llum i llevat i la sal de la terra. És a dir, nosaltres ens hem de donar compte d'aquesta societat tan injusta amb aquestes mancances i hem de contaminar el nostre entorn ens hem de deixar contaminar com de papa francès, que allò que hem de dir de l'olor de les ovelles, però al mateix temps, llavors, hem d'aportar-hi reflexió, hem de dir-lo que hem, de dir bé, molt clar i molt alt que existeixen aquestes grans injustícies, I injustícies molt concretes, és això que parlàvem de la indústria de, de, de l'energia, que ara ha augmentat tant i que afectarà tantes famílies, sí, escolta, sí, escolta. perquè hem ensat l'any que la, el rebut de la llum... doncs... doncs... Sembla que s'ha pujat el 9%. Uh -huh. Escolta, llavors, dir que això no pot ser que n'hi ha uns que continuen guanyant molt diners amb això i que la resta, la resta resulta que no pot ni encendre la llum. Vull dir, tota una sèrie de qüestions, això que et parlava dels salaris, i això no pot ser. La destrucció de salari, de lloc de treball, que continua gota a gota, a mi a mi vegades sí que el els responsables públics que diuen, no, ara augmentarà molt qualitativament. Escolti, la Càrita, el que demanem és que hi hagi treball per a més gent, perquè hi hagi més gent cada dia que pugui viure autònomament del seu propi salari. I això són els que s'estan destruint. Precisament, ara com feies referència als infants, eh, doncs tots ens hem fet ressò de diferents casos de desnutrició, de diferent canalla que es troba anant a classe, per exemple, sense haver pogut posar-se res a la boca perquè a casa seva ja és que ja no tinguin llum. És que ni la nevera té llum ni a casa doncs, hi ha res per ficar-se a la boca i contra tot això cal, cal mobilitzar-se, cal, cal lluitar, cal aquesta contaminació a la que feia referència del papa francès. Carme, estem entrant a la part final de l'entrevista. Hi ha moltes més coses de les quals en aquest any doncs, voldrem parlar amb tu, però vaja, eh, a pocs dies de... que arribin els Reis Mags, no sé si ja has escrit la carta No, mira, perdona, però jo bueno, acabat, si uh -huh. em permets, volia dir una cosa quan és per fer referència de la, del tema de la nutrició infantil. Sí, sí. Aquí, això, aquí hi ha dos peixants, uh -huh. si em permeten eh, uns, uns segons sí, sí, de parlar-ne. No solament que no hi és veritat que no hi ha recursos, pot ser que no tinguin tot això que, la destrucció que tu has fet, però és que, perdona el, el drama encara està augmentat d'un altre és que en moltes situacions uh -huh. a casa no hi ha ni les habilitats ni les capacitats, ni les actituds per utilitzar els pocs recursos alimentarios que ya, que vuelva a És aquell assessorament del que parlaves. Exactament, uh -huh. que, que estem fent les càritas. Les càritas estan acompanyant a les famílies en què amb els pocs recursos o amb aquells recursos que si els podem anar pujant al seu abast els puguin utilitzar adequadament, perquè també en el nostre país molta causa de la malnutrició infantil és dels hàbits i dels mals hàbits alimentaris, de que les famílies inverteixen uns diners en adquirir uns béns que són molt poc, molt poc per uh -huh. així, i en canvi els pocs que tenen no els saben utilitzar o no els volen utilitzar també em podeu dir que tenen dificultats perquè no hi ha energia per calentar un got de llet, però no pot ser que, eh, per dir-ho així, no, no, se no es pot substituir un got de llet per una altra cosa que es compri al passar anant cap al col·legi, que és molt més cara sí. i que amb el que val allò que hagi de tenir un àpat. Correcte, correcte. Això ho volia sí, sí. dir perquè, eh, si no, també amb aquest, amb aquest discurs d'aquest estiu i torno de la pobresa estructural, resulta que, els nens ja, ja passaven gana, eh? Mm. Ja -hmm. hi havia nanos que tenien dificultats mm -hmm. i no se'n recordava ningú. Tot amb un aquest, aquest estiu perquè hi ha hagut determinada, un determinat estament, diguem-ho així, que li ha semblat que, que, bueno, pues que, ja, que això donava una certa notorietat i ha entrat a sac. Però es puc des de Càritas, que fa molt temps, que durant 20 anys, ja hi havia molts infants que tenien aquestes dificultats Carme Borbonès, presidenta de Càritas Catalunya, gràcies avui per acompanyar-nos per apuntar totes aquestes reflexions que tan encertadament doncs ens has comentat i et desitgem el que dèiem a l'inici de l'entrevista, tant per tu com per Càritas i com en definitiva per a tots els nostres oients a través de la nostra xarxa de mesures, un feliç 2014. Moltíssimes gràcies per la vostra amable invitació